Un veí de Maià de Montcal de 71 anys va morir ahir en un xoc frontal a la carretera C26 a l'altura de Borrassà, a l'Alt Empordà, en direcció Urdís. Els Mossos d'Esquadra van rebre l'avís quan passaven 5 minuts de tres quarts d'una del migdia. Per causes que es desconeixen i s'estan investigant, el cotxe amb què circulava la víctima va col·lidir frontalment amb un altre turisme. La dona acompanyant del conductor, que ha resultat mort, va resultar ferida i va ser traslladada a l'Hospital Josep Trueta de Girona han estat donada d'alta aquest migdia. En el sinistre hi van treballar quatre patrulles dels Mossos d'Esquadra i sis dotacions dels bombers de la Generalitat que van efectuar tasques d'excarceració en el vehicle, a més de l'helicòpter medicalitzat i dues ambulàncies del sistema d'emergències mèdiques. La C-26 va estar tallada en tots dos sentits de la marxa fins a dos quarts de quatre de la tarda, tot i que es van fer desviaments per la Nacional 260. Aquest ha estat el tercer accident mortal que s'ha registrat aquest cap de setmana a les carreteres catalanes. Els altres dos van tenir lloc divendres a la tarda a Cambrils, on va morir la passatgera posterior d'un turisme menor d'edat, i a Sant Quirze del Vallès, on va morir el conductor d'una motocicleta.